A continuació us presento els elements del Descom G6 i com es pot posar en una persona amb diabetes. La presentació del sistema Descom G6 inclou diversos elements. Per una banda, el sensor integrat en un aplicador que facilita la col·locació i el transmissor que es connecta en un dispositiu mòbil o un receptor. També caldrà una tovallola desinfectant. Per preparar la persona amb diabetes cal triar la zona d'inserció, que es pot triar entre el dors del braç, abdomen o part superior del gluti, per a persones entre 2 a 17 anys. Eviteu l'aplicació a zones on continguin tatuatges, cicatrius, pigues, estries irritades, zones ossudes, bonys i zones d'injecció d'insulina. Obrir l'embolcall i extreure'n amb cura l'aplicador. Retireu l'adhesiu protector del sensor i col·loqueu l'aplicador sobre la pell d'inserció. Trenquem el protector de seguretat i premeu el botó per col·locar el sensor. Després retirem l'aplicador i fixeu l'adhesiu. El següent pas és acoblar el transmissor al sensor. Per això retirarem el transmissor de la seva caixa i netegem els connectors amb alcohol. Procedirem a l'acoblament del transmissor al sensor introduint la llengüeta i pressionant fortament fins a sentir 2 clics. Té opcions de vinculació amb mòbil, que tingui Bluetooth, o amb un receptor per si el mòbil no és compatible. Procedirem al canvi del sensor un cop passat 10 dies. Retireu l'adhesiu del sensor com si fos un apòsit. Després trenqueu el suport del transmissor per les osques i finalment retireu el transmissor. Hem de conservar el transmissor ja que la seva durabilitat és de 3 mesos. I ara ja podem inserir un nou sensor.